Hola, jo sóc la Valenina. Sóc una mica vergonyosa, però quan m'ajunto amb en Roc, el meu millor amic, ens ho passem superbé i m'encanta ballar i cantar. La fada Ami ens ajuda i ens prepara sorpreses. Bueno, espero que ens veiem aviat i que ens ho passem superbé tots junts. Adéu!